La màxima que al setembre toca tornar a la rutina, n'hi ha molts que no la seguiran. Després de les vacances es dispara la xifra de parelles que decideixen separar-se i iniciar una nova vida. Segons dades del Consell General del Poder Judicial, prop del 30% de casos que aquest mes arriben als jutjats de família són divorcis. L'element provocador és aquesta convivència durant aquest temps, quan ja no hi ha aquesta situació d'automatisme que vivien habitualment, que és això, la feina, els nanos, el treball, els cursos, el gimnàs, tot això desapareix i ja està, la parella està una enfront de l'altra. Divorciar-se ja ha deixat de ser una excepció per convertir-se en quelcom molt habitual. De fet, Espanya ja supera els Estats Units en volum de ruptures matrimonials. L'estiu i el Nadal són èpoques crítiques. Suposo que també surten més roces i més rifirrafes, no? Podria ser. Aquestes vacances les estic passant a casa, tinc tot obert i no et pots imaginar la de discussions que sento al vespre en un parc mateix. Potser que les vacances també et donen un temps de reflexió i tu t'acabes plantejant, o sigui, tens allà, penses durant les vacances i ja et planteges si realment després vols continuar o no. Sí, tens temps per meditar-ho. Temps per estar en parella i avorrir-te d'ella. Com en tot, també hi ha excepcions. La veritat és que a mi em passa just al revés, jo en vacances estic de conya. Llevamos 13 años juntos y te quiero cada verano más, Isma, así que no, divorcio nada, ni septiembre ni diciembre. Però el dia a dia d'aquest despatx és un altre i ens confirmen que hi ha clients que ja han passat per 3 processos de divorci.